Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. Què, com va tot? Bé. Per aquí? Aquesta és una de les patrulles de la Guàrdia Urbana que, amb motiu de les festes nadalenques, garanteixen la seguretat als principals eixos comercials de la ciutat. Formen part de l'operatiu Nadal, que des del passat 30 de novembre i fins al 12 de gener es posa en marxa. Un operatiu que, a més de les patrulles uniformades, es complementa amb altres mesures. Estan els elements de paisà, que actuen d'una forma més discreta, però molt eficaç i contundent, que es complementen amb els uniformats, i a més això ho farem conjuntament amb Mossos d'Esquadra, de manera que tornarem a treure als 10 districtes de la ciutat les patrulles mixtes formades per agents d'ambdós cossos. Però aquesta és una operació que no només implica la seguretat i reducció de delictes. Hi ha el camp de la seguretat, però també hi ha el camp de la mobilitat, la possibilitat de que la gent arribi fins aquí al centre, el camp del civisme, amb el sentit de que el compliment de les ordenances, el procurar que la gent no només es mogui amb facilitat i estigui segura, sinó que tingui comportaments adequats, que no molesti la resta. Per aquest motiu es recomana durant aquests dies fer servir el transport públic, que també reforça el seu servei. S'incrementen els controls preventius d'alcoholèmia i drogues i el servei de neteja s'adapta a les necessitats d'aquests dies, entre d'altres mesures. Gràcies. Adéu, que vagi bé. Adéu, bona tarda.